El primer punt de l'acord de govern amb el Partit Socialista que va plegar més Gandia era el punt de primer les persones i prioritzar la despesa social. En aquest sentit m'ha tocat a mi la part de portar responsabilitat social i portar els serveis socials municipals. Nosaltres ens vam trobar i ens trobem en una situació molt greu on hi ha moltíssima gent passant-ho mal a Gandia, una situació que ja portàvem temps treballant al carrer i que ara quan apliquem a la institució ho hem ficat com una prioritat. Per tant, vam parlar en el programa electoral de vivenda social, ho estem fent. Hem aconseguit rehabilitar totes les vivendes municipals, estem a punt d'aprovar una ordenança municipal de vivenda social, estem treballant en els bancs per exigir-los que ens donin vivenda quan hi ha 3 vivendes buides a la ciutat de Gandia. També es van comprometre a donar més ajudes que mai i en 2015 va ser l'any que més ajudes socials van donar de la història. Ho estem fent i anem a continuar treballant per les persones, que és la prioritat absoluta d'aquest govern i en aquest cas de Més Gandia. L'altre punt important també de govern que ens van plantejar era el punt de portar a una Gandia a la verdadera democràcia. No? I en aquest sentit, com a regidor de polítiques en la ciutadania o participació ciutadana, estem treballant i ho estem fent perquè puguin haver una consulta popular en setembre on la gent de Gandia pugui decidir les coses que els afecta. I també, com així ho van dir, estem modificant la carta de participació ciutadana entre tots els col·lectius veïnals i socials per tindre assemblees ciutadanes als barris, per poder decidir les qüestions importants entre tots i totes i tindre un reglament de participació que pugui fer a la ciutadania partícip de les decisions importants de la ciutat. Es van comprometre a dignificar Gandia, a treballar per les persones, a prioritzar la gent que pitjor ho està passant, a treballar conjuntament amb els col·lectius socials de la ciutat i ho estem fent. Gràcies a vosaltres per confiar en Més Gandia i així estarem a l'altura de les circumstàncies. Ho estem fent.